Te suplico que me avises si me vienes a buscar. Quisiera saber tu nombre y también tu dirección. Si te han puesto ya teléfono y tu numeración. Te suplico que me avises si me vienes a buscar. No es que yo te tenga miedo, solo me quiero arreglar. Torpeda globus, mirant al cel, on veig i rebaixes, no hi ha per res. Ciutat dormitori, quin matalàs, que quan t'aixeques estàs embalat. Aixeca el cap i tira endavant. Aprèn dels errors del teu passat. Acceptar el pas del temps és acceptar la bellesa? Crec que el millor temps per acceptar el pas del temps és el present, l'aquí i l'ara. Caminaré i ploraré perquè s'ha acabat el meu caminar. Caminar. Aquell que m'ha entrat dintre la muralla, a tu que poc tu penses, i a tu, que no us ho diré mai. T'estimo, saps? T'estimo. I sense dir res més, passo endavant. Summertime and the living is easy. Bees are jumping and the garden is high. Oh, you daddy and your mind's good looking. Ja m'he fet un nus. I la por ens ha acompanyat. No? Perquè clar, si veus una pintura i veus aquells colors, el vermell, el verd, el blau, Tinc la mare, un bar, sí que teniu aquí, encara tinc la marca. Anava al col el dia següent, cagat de por. Ja eren altres temps, ja estic... La mestra, què pensa? Que em deia... No sabia la mestra que era la por. Són coses que passen. No tenia ni idea. Decidit a tornar a fer una ullada, agafaré el paraigües de les vostres mans. Trobaré el nord fàcilment. Escriuré totes les angoixes. Jordi, no, escalfa la llengua. La llengua. Va, 1, 2, va, flexiona. Va. Clar, això de recitar, quan no estàs acostumat, sense escalfar, De terres llunyanes. Soc fill de l'utopia, de la sinuosa corba del teu pit, de promeses dites, de llegats ancestrals. Soc home de poques paraules, ja ho saps. Només miro com et fas la cua del cabell. Allò que per un llarg de temps ens va allunyar i aprofitem per a valorar més cada moment de la vida on tan sols regne una sincera pau universal. Per tots vosaltres.